T'estic veient. Au, va, toca el dos, fuig! Vés a fer la guitza a algú altre. Ei, que us passa res? Que hi ha algú? Hola, senyor. Gràcies a Déu. M'alegro de saber que hi ha algú més aquí. Els estic ensumant. Què? Que ens ensuma, diu? Els ensumo. Ei! Estava parlant amb una roca. Ostres, aquella sembla una tortuga. I mira aquesta. Aquesta d'aquí sembla un gos. Ah! I ho és, un gos. Què? No, no ens hi deixen tenir gossos al pis on vivim. Ei, m'agraden els gossos. Tenim el seu gos. Ostres, De qui deu ser aquesta bèstia? au, seu. Ei, és molt creient. La poteta. Molt bé. Parla. Hola. Ah! Ha sigut aquest gos qui ha dit hola. Sí, jo. Ah! Em dic Doc. T'acabo de conèixer i ja t'estimo. Què? Oh. El meu amo em va fer aquest collar. És un amo molt bo i llest i em va fer aquest collar perquè pogués parlar. Esquirol! El meu amo és molt bo i llest. No és possible. Sí que ho és, perquè el meu amo és molt llest. Que guai. Què passa si m'ho caso? Ei, podries? De acuerdo contigo. Faig servir el collar Watashi wa Hanashima per parlar. T'agrairia que paressis. Russell, no ho toquis. Podria ser radioactiu o perillós. Sóc un gran rastrejador. La meva gossada m'ha enviat en missió espacial tot sol. Heu vist un ocell? N'estic buscant un. Li he seguit el rastre. Sóc un gran rastrejador. Ja ho he dit, això? Ei, és aquest l'ocell. No l'havia vist mai tan de prop, però és l'ocell. Me'l puc emportar presoner al campament, el vostre ocell? Sí, tot teu. I de passada a veure si aprens a bordar com un gos. Ja en sé. I ara ho dolaré. Ens el podem quedar, sisplau! No. Però si és un gos que parla! No, segur que es tracta d'alguna enganyifa. Au, va, anem a la cascada. Sigues el meu presoner. Sisplau, sigues el meu presoner.